Finalment no ha estat possible i Josep Tero no és l'escollit com a guanyador del Premi Miquel Martí i Pol a la millor poesia musicada en català, un guardó que ha recaigut en la cantant de Palafrugell, Sílvia Pérez. El veredicte s'ha fet públic avui al migdia dins una gala a la seu de l'SGAE a Barcelona. El premi està dotat amb 5.000 euros i una obra de l'escultor Josep Bofill. Es dona el cas que tant Josep Tero com Sílvia Pérez van participar a l'edició del Porta Blau d'aquest estiu. Sílvia Pérez com a entrada del plat fort del festival La Palestina Rimbana i Josep Tero en un concert a la Mar d'en Manassa. Sílvia Pérez ha guanyat amb la cançó Covava l'ou de la mort blanca de Maria Mercè Marçal. L'esclen Josep Tero havia estat finalista amb el poema A Griselda de Fages de Climent.